Dijous 22 d'agost els donem la benvinguda a una nova edició de l'Ebre al dia. Tenim ara mateix 90 minuts per endavant per tal d'explicar-los qüestions d'aquí, de casa nostra, tant des del punt de vista informatiu com també des del punt de vista més lúdic. Avui, dintre del programa, hem preparat el següent sumari. Començarem el programa d'avui entrevistant a la jove traductora i correctora Mireia Ibáñez, que acaba de presentar el llibre Esta negra mala herba, amb què va guanyar la 25a edició del Premi Joan Duc de Poesia de Juneda. De la informació, avui destacarem que per tercer any consecutiu s'espera una mala collita de fruita seca per la sequera, sobretot dels ametllers de secà, que quasi no han rebut fruit a les comarques com la Terra Alta o la Ribera d'Ebre. També del punt i final a una llarga problemàtica a Sant Jaume d'Enveja, com era la construcció de la nova antena de telefonia mòbil. En la part més lúdica, Cisco Oller, regidor de Cultura i Festes de Roquetes, ens donarà tots els detalls de la 31a edició del Tradicionarius a les Terres de l'Ebre. I a la tertúlia, avui tindrem la presència de l'empresari calero, Joan Pere Gómez, i de l'ampostina Iris Castell, graduada en Ciències de l'Activitat Física. Això és el que els proposem per al programa d'este dijous. Abans, però, arrenquem, com sempre, amb una mirada curta de 2 minuts a algunes de les informacions destacades de casa nostra. La sequera deixa municipis del Priorat al límit de les reserves d'aigua. La denominació d'origen de qualitat Priorat adverteix que és imprescindible que les vinyes es puguin regar per subsistir. Els 3 embassaments de la comarca, Siurana, Guiamets i Margalef, es troben per sota del 2% de la seva capacitat i els municipis que en depenen viuen amb neguit. Endesa està duent a terme avui dijous des de les 9 del matí un desembassament puntual de 150 metres cúbics per segon a la central hidràulica de Flix amb l'objectiu de renovar l'aigua del meandre del riu Ebre al seu pas per aquesta població de la comarca de la Ribera d'Ebre. Aquesta actuació té la finalitat de preservar l'ecosistema que de manera natural hi ha al riu. Els Mossos detenen un home a l'Ametlla de Mar per sostreure un rellotge valorat en 20.000 euros mentre efectuava una reparació. El lladre va sostreure el rellotge mentre reparava diversos desperfectes d'una casa provocats per una tempesta calafat. La passada matinada, els bombers de la Generalitat han rescatat 2 persones que es trobaven desorientades al camí de la via ferrata del barranc del Foix a Tivissa. Sobre les 12:20 de la matinada, els bombers van localitzar els seus frontals al coll de la Llenai. Poc després van poder establir contacte físic. Els bombers els van acompanyar fins al seu vehicle. El servei de socorrisme de la platja de les Cases d'Alcanar va hissar la bandera vermella per la possible presència d'un tauró ahir dimecres al migdia. Cap a les 2 hores van veure un animal a l'aigua sense poder determinar amb certesa si es tractava d'un tauró, d'un dofí o d'una altra espècie. La policia local del municipi va fer un reconeixement en barca per intentar esclarir de quin animal es tractava. L'avís d'albirament d'un cocodril durant la matinada d'ahir va obligar a tancar la platja de l'Arenal de l'Hospitalet de l'Infant durant més de 3 hores. Després d'un rastreig sense resultats, el servei de socorrisme va reobrir la platja. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència, el Consell de la República, la Intersindical i el Siemen s'uneixen per impulsar la mobilització de la Diada d'enguany, una cita descentralitzada i que tindrà, a més de les 4 capitals de demarcació, Tortosa també com a epicentre. Fet este ràpid repàs informatiu, algunes de les qüestions d'actualitat de casa nostra entrem ja en el temps de l'entrevista. Avui volem parlar-los de literatura, concretament de poesia. Avui tenim als nostres platós a la senyora Mireia Ibáñez, a qui donem la benvinguda. Senyora Ibáñez, benvinguda, moltes gràcies. Hola, bon dia, gràcies. Dir-los que Mireia Ibáñez Cid és nascuda a Santa Bàrbara l'any 94, és graduada en Llengües i Literatures Modernes, té diversos màsters i postgraus, és professora associada a la Universitat Pompeu Fabra i s'ha dedicat bàsicament al món de la traducció i la correcció. Ha traduït llibres per a editorials com ara la Penguin Random House o Fragmenta i actualment treballa com a correctora El Periódico de Catalunya i La Vanguardia. Ara, com dèiem, acaba de publicar el seu primer llibre, Esta negra mala herba. Un llibre, senyora Ibáñez, que va mereixer el guardó, el primer premi de la 25a edició del Premi Joan Duc de Poesia de Juneda per a joves escriptors, que justament s'ha presentat el dimarts, no? Sí, fa justament 2 dies. Satisfeta? Moltíssim, sí, sí, va ser una nit molt bonica i molt contenta de tenir el llibre entre les mans perquè no l'havia vist fins fa 2 dies.
He llegit que en entrevistes anteriors que li havien fet que el seu poemari surt de la idea de parlar de la fecunditat del buit. Mm. Pot explicar exactament què és això? Sí, una mica el tema principal a partir del qual vaig començar va ser este, és a dir, a mi sempre m'han interessat una mica qüestions així metafísiques, que diguéssim, doncs, tot això de la vida, la mort, lo buit. Llavors bé, em sembla que la poesia és com una eina molt idònia per a poder plantejar o explorar aquest tipus de qüestions. No? Llavors, volia parlar de la fecunditat del buit en el sentit que normalment quan pensem en lo buit, en la mort, en aquest tipus d'idees que no acabem d'entendre, les associem a sensacions i a conceptes negatius. No? Lo buit és com algo que fa temor. Però vaig voler buscar-li com l'altre revers, de dir, bueno, lo buit realment és com un espai necessari perquè les coses que existisquen puguen emergir. No? Necessitem el silenci perquè puguen haver-hi paraules o necessitem un hivern que ho arrasa tot perquè després puguen néixer les flors. No? I és com a fer aquesta contraposició entre buit i ple i veure que no necessàriament el buit és dolent i el ple és el bo, sinó que simplement són dos cares d'una mateixa moneda. Aparentment és un contrasentit, no? Sí, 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 però ja passa que a vegades les qüestions filosòfiques més importants són una mica paradoxals, no? Com les idees més, potser més essencials, més fonamentals, s'escapen de la dualitat que nosaltres utilitzem per a classificar les coses en el nostre dia a dia. Per cert, vostè diu que va presentar-lo abans d'ahir. No sé si ja està a la venda el llibre. En principi sí. Clar, hi ha una mica les vacances pel mig, això pot fer que alguna llibreria encara no hi hagi arribat, però hauria d'estar disponible ja a la majoria de llibreries i si no a internet, a la pàgina web de l'editorial Fonoll, que és l'editorial que ho publica, ja es pot comprar. I a banda d'esta presentació que va fer abans d'ahir a Juneda, no sé si en té previstes altres aquí al territori. Sí, aquí a Terres de l'Ebre de moment ne tenim una de tancada, que serà el dia 14 a la llibreria La Romàntica, acompanyada d'Anna Zahera. I després també queda per concretar alguna data a Tortosa, potser a Mora d'Ebre. I el dia 21 de setembre ne farem a la Setmana del Llibre a Barcelona. Barcelona, molt bé. Per tant, si poden ja accedir a la pàgina web de l'editorial, també a les llibreries de referència al territori o assistir a alguna de les presentacions que ara l'autora ens acaba de dir que estan programant-se justament per a les properes setmanes, la primera en dia, el dia 14 de setembre. Vostè fa temps que escriu, de fet, ha escrit, me consta, coses diverses abans d'entrar a Platós ne parlàvem, però el fet de publicar aquest primer llibre en solitari, podem dir que és un primer pas cap a la seva professionalització com a escriptora? Sí, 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 vull dir, és així. Sí que és veritat que jo sempre he volgut pensar que publicar un llibre o no no et fa millor escriptor o pitjor, però sí que és cert que a l'hora de que se t'obrin més portes, de tenir l'oportunitat de publicar més, el fet d'haver-ne publicat ja un és com ja et situa en una posició que t'ho fa més fàcil, no?, a partir d'aquí. Parlant del contingut del llibre, vostè em diu, clar, és un concepte este de la fecunditat del buit, una mica abstracte, una mica filosòfic, si vostè vol. En conjunt, aquesta temàtica és la que trobem en el conjunt del poemari? Aviam, el poemari està dividit en tres seccions, llavors bé, partint una mica d'este leitmotiv del buit i de la fecunditat del buit, la primera part del poemari parla sobretot a partir de paratges naturals, és a dir, tampoc són tot coses així filosòfiques, sinó que són més aviat metàfores per a una mica transmetre aquesta idea. No? Llavors, la primera part, sobretot trobarem paratges naturals, paratges d'aquí del nostre territori, paratges també remots, el desert d'Atacama, Yellowstone, Estats Units, una mica buscant aquestes imatges de paratges inhòspits, paratges buits i de com enmig d'esta buidor pot emergir la vida de cop, no? Una mica per a reflexar aquesta idea. Després, a la segona part, s'aterra una mica més al que seria l'imaginari de la ciutat. Bé, la primera part, de fet, la vaig escriure vivint aquí i la segona part estava vivint a Barcelona. Al llavors, revés, crec, no? Sí, crec que es nota una mica això. I la segona part és més un imaginari més urbà i potser també reflexiona més entorn del buit, avui en dia,
com la dificultat que tenim també de trobar el buit, no? Perquè estem sempre en mil coses, en la productivitat, de voler estar sempre fent, sempre aconseguint, i també és una mica una reivindicació de la necessitat d'aquests espais buits, de calma, perquè puguen emergir altres coses, no? I després l'última part és més curteta, és com una petita prosa, que bé, ja és una mica més espiritual, parla una mica de l'acte creatiu humà, fent un paral·lelisme en el que seria l'acte creatiu diví. Cadascú aquí s'ho pot emprendre com vulgui, però bé, a mi m'agrada pensar que hi ha una força universal que ens uneix a tots, li poses el nom que li poses, i aquesta és l'última part. L'autora no ho dirà per modèstia, però sí que podem destacar que el Premi Joan Duc de Poesia és un dels més importants per a poetes joves de tot el país, de Catalunya. A Juneda se fan diversos premis, un és este, el Joan Duc, i el jurat és un jurat de primera, podem dir. I justament comento això perquè el jurat va valorar molt positivament a l'hora d'escollir el seu llibre com a guanyador, que va escollir el llibre per l'estructura ben mesurada, la seva evolució dramàtica potent i l'aposta de l'autora per una varietat del català, que és la nostra, la varietat occidental. Per què escriu en ebrenc? Bé, és una bona pregunta i va haver-hi tot un procés una mica de reflexió i d'adonar-me de coses, perquè jo este poemari el vaig començar a escriure en català estàndard. Però he anat recitant i bé, em va passar a un recital que un company, quan vaig acabar, em va dir molt xulos els poemes, però com és que quan recites parles d'una manera diferent a quan parles normal. I va ser com, ostres, té raó. I just uns dies després vaig anar a una presentació de Mari Jordà al Llar i bé, la vaig veure recitar com parlem i va ser com, ostres, doncs també podem fer poesia, no? des del nostre català, perquè al final la poesia és algo molt oral, és algo que surt molt de dins i em sembla que és més fidel a mi i fidel al que vull expressar escriure-la en ebrenc. Evidentment aquí, ja quan entres en l'àmbit de la normativa, te trobes una sèrie de dubtes, una sèrie de qüestions, perquè la normativa del català, tal com està construïda, no contempla tots els trets orals que tenim nosaltres, no? Com per exemple l'o o altres temes. Llavors, clar, aquí vam haver de fer una mica un procés de reflexió en l'editorial, també vaig comptar amb l'ajuda d'un parell de lingüistes, de Carles Castellà i Maria Teresa Izquierdo, que alguns punts així més conflictius els vaig consultar amb ells. Tot això ho dic perquè és un poemari que en alguns aspectes no respecta la normativa, és a dir, he escrit l'o, he escrit mos, vos, he escrit auló, enà, però al final és poesia, és literatura i crec que ens podem prendre aquesta llibertat també una mica per a visibilitzar que hi ha altres dialectes, altres maneres de parlar. Podem dir que és un exercici estilístic, d'alguna manera. Sí, exactament. L'art ha estat també una constant en la seva vida. Vostè col·labora, participa, organitza diferents propostes aquí al nostre territori. I justament estava pensant que potser ajuntant art i poesia, tot i que la poesia també és un tipus d'art, evidentment, pot sorgir com una mena de fusió, de nova creació entre l'art i la poesia, justament. Sí, el que tinc moltes ganes d'explorar més és la combinació en la música i la poesia, perquè això és una cosa que sí que he fet en algun moment, per exemple, al Festival Neo a Gandesa i a Xerta, vaig actuar recitant, acompanyada d'amics que tocaven, i tinc ganes d'explorar més aquesta vessant, perquè sí, crec que la fusió entre diferents tipus d'art sempre acaba elevant una mica el producte final, no? I a més que crear en companyia me sembla també interessant, no? Perquè al final quan escrius un poema estàs tu sola i també és xulo com el moment de trobar-te en altres persones, altres artistes, ja siguin músics o artistes plàstics, i poder dir anem a unir les nostres ments a veure què surt. I tornant al tema lingüístic, el fet d'escriure en la nostra variant dialectal ho fa més complicat o més fàcil? Clar, jo diria que més complicat en el sentit que t'hi has de fixar bé i has de fer com una reflexió lingüística conscient. Vull dir, el que et deia, per exemple, del tema del lo. Jo hi he escrit lo al llibre. Què passa? Que quan parlem no sempre diem lo. Si us hi fixeu, si la paraula d'abans acaba en vocal,
no el diem Lolo. Per exemple, m'agrada bueno, la bici i el cotxe, per exemple. No diem i lo cotxe. Llavors, clar, vaig haver de revisar tot el poemari mirant, val, hi ha una vocal abans, per tant aquí escriuré el. No hi ha vocal, per tant aquí escric lo. Si acaba en diftong, tampoc fem este enllaç. Llavors, clar, s'ha de fer tota una revisió perquè la normativa oficial això no ho preveu. Per tant, sí que és una miqueta més d'esforç. I a l'hora de llegir-lo, no diria impacte, sinó queda una mica estrany al principi? No ho sé, clar, nosaltres suposo que no. Vull dir, jo ho llegeixo i em sembla normal, però potser algú de Barcelona ho agafa i llegeix perquè ho posa un poema i no sap de què li estic parlant. Però bé, doncs també és una invitació a entrar a l'Alcobemoll, que és el diccionari que conté totes les variants del català, i buscar el significat de la paraula, perquè al final també és lèxic que enriqueix la llengua, no? Vostè se dedica a la docència del català, també, a través d'un projecte a Instagram que s'anomena Crema Catalana. Sí. M'han xulat que té més de 10.000 seguidors. Quin és l'objectiu d'este perfil de Crema Catalana? Sí, bé, podria dir que l'objectiu és doble. Vull dir, d'una banda seria simplement fer una mica de divulgació de la llengua catalana, perquè ja sabem que a les xarxes socials potser no hi ha tanta presència com ens agradaria, no? I tot i que últimament crec que comença a haver-hi més creadors de contingut, més influencers en català, que això està superbé. Llavors això és com per visibilitzar una mica la llengua i també per simplement per ensenyar l'idioma, perquè hi ha molta gent interessada en aprendre català i crec que este format de vídeos curtets pues, va molt bé una mica per anar aprenent. I després l'altre objectiu també és més a nivell professional, simplement per visibilitzar una mica els meus serveis de pues, correctora, traductora, també ofereixo cursos de català, una mica aquestes dues coses. Estava escoltant-la, de fet hi ha diversos perfils a diverses xarxes que, per exemple, estan ensenyant, no?, de la nostra variant dialectal, i no sé si són virals o no, però tenen molts de seguidors. Sí, sí. Sí, però això que és una eina molt potent i crec que està bé saber-la utilitzar en consciència. En consciència i saber-la utilitzar. Ha dit dues paraules que crec que són justes, perquè moltes vegades satanitzem una mica les xarxes, però projectes com ara el seu, com ara este de Crema Catalana i altres, ens venen a demostrar que poden ser també una eina útil a l'hora d'ensenyar. Sí, a veure, jo crec que les xarxes socials són un arma de doble tall, no? Vull dir, d'una banda poden ser una eina molt potent per a fer arribar idees que potser d'una altra manera pues, no arribarien, però també, clar, hi ha d'una banda pues, tot el perill de quedar-te atrapat, no? De perdre el temps infinitament mirant vídeos que no t'aporten res. I després, bé, també, vull dir, a mi m'agrada molt fer això i em sento molt contenta d'arribar a tanta gent i de tenir tanta bona rebuda, però tampoc és fàcil sempre el nivell d'exposició que això et genera. Perquè, clar, jo m'hi trobo que quasi tots els comentaris que m'arriben són positius i estic molt agraïda, però inevitablement també t'arriben comentaris negatius, despectius, llavors, clar, és una mica veus lo bo i lo dolent també, no?, de la gent, gent molt agraïda i gent que, sense cap motiu, van a fer mal, no? I és com... Sempre l'oportunitat de bloquejar-los, no? Sí, això és el que faig, eliminar, bloquejar i ja està, tan tranquil·la. I quedar-te amb el que realment interessa, sí. I no d'esta gent que, és veritat, que utilitzen les xarxes bàsicament com a eina de toxicitat, podem dir, pràcticament. I en tot això, a més, ja ho hem dit al principi, vostè treballa de traductora, de correctora, i ara estem en allò de la intel·ligència artificial, que no sé si en el seu camp s'utilitza molt o no, però li pregunto, ho concep vostè com una... li fa temor o ho concep com una oportunitat? Sí, este és el tema estrella sempre a les facultats, a classe, sempre en parlem d'això en els alumnes, perquè és algo que espanta una mica i en sentit. És a dir, crec que sempre s'associa molt als traductors i als correctors, però és algo que toca a moltíssimes professions, també. Però bé, d'utilitzar-ho sí que ho utilitzem, per exemple, als diaris on treballo. Normalment partim a partir de les notícies en castellà i se tradueixen del castellà al català a través d'una intel·ligència artificial. Directament. Sí, llavors jo el que faig realment no és correcció, sinó que s'anomena postedició, que és com una nova professió, entre cometes, que ha aparegut, perquè pues, també apareixen noves oportunitats, no?
que consisteix en revisar tot el que és el treball que fa la intel·ligència artificial. Llavors, el que és la traducció en si, jo crec que potser sí que perilla una mica més en els propers anys, almenys la traducció més, potser més tècnica o de continguts així que no requereixen d'una mirada tan fina. Evidentment, si vols traduir un poemari, si vols traduir una novel·la, jo crec que aquí encara fa falta l'ull humà. Però en molts altres àmbits jo crec que sí que perilla una miqueta. Però clar, tot i que tu tingués la intel·ligència artificial per a traduir un text, per ara encara cal una altra mirada després que revise que el que ha fet la intel·ligència artificial està ben fet, perquè sí que facilita molt la feina, però en alguns àmbits doncs, encara va una mica coixa. Per tant... Vostè diu encara, però esperem que sigui per molt temps. Que... Sí. No ho sé, ningú sap com evolucionarà això. No, perquè també és veritat que poden perillar algunes professions, per dir-ho així, però també és una eina que pot generar-ne de noves, com estava vostè comentant. Sí, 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 jo l'utilitzo i sí que al principi potser em causava més rebuig, però ara he fet una mica les paus i intento veure com me la puc posar al meu favor, no? Com me pot fer la vida més fàcil. Diem que, tornant una mica al principi, esta negra mala herba és el seu primer llibre, el seu primer poemari acaba de publicar-se, però clar, els autors teniu aquesta capacitat de que no esteu mai quiets i per tant suposo i segurament hauràs escrit ja més coses. En què estàs treballant ara mateix? Aviam, tinc idees, de moment no s'han materialitzat encara perquè he tingut molta feina aquest últim any i també per fer poesia, per fer qualsevol tipus d'art, necessites trobar este buit precisament per a poder crear. Si no el tens, no emergeix res. Tinc idees, tinc apunts, però de moment encara no m'he sentat a materialitzar el nou poemari, que sí que el tinc una miqueta al cap, però... En el cas és en poesia, eh? Sí, sí, sí. I no descarta algun dia passar-se a un altre gènere, com ara la narrativa o... La veritat és que no em crida tant la narrativa, potser ho provaria, però no sé. M'agrada dir que sóc com a més artesana de les paraules, és a dir, a mi m'agrada molt buscar paraules, tinc anotacions en llistes de paraules que vaig trobant, que m'agraden, anar-les combinant, com un exercici així més quasi impressionista, no?, de treballar en la llengua. Orfebreria, podem dir. Sí, sí. Llavors la narrativa... Trobo que no se'm donaria tan bé això de pensar personatges, trames, històries. Crec que són dos tipus molt diferents també de persona, que evidentment hi ha escriptors que fan les dues coses, eh? Però jo m'identifico més potser en la part més de poeta. En tot cas, estarem pendents de les noves poesies que puguen anar apareixent de Mireia Ibáñez. El que sí que podem dir és que ara ja podem gaudir, ja podem tenir a les mans aquest primer poemari, esta negra mala herba, publicada per Editorial Fonoll i que ja poden trobar a les seues llibreries o seguint les properes presentacions que hi hauran també aquí al nostre territori. Mireia Ibáñez, enhorabona. Gràcies. Molta sort, molts encerts i moltes gràcies avui per visitar els nostres platós. A vosaltres. I a tots vostès dir-los que ara mateix fem una petita aturada publicitària. En tornar ja començarem amb les notícies més destacades d'este dijous aquí a les Terres de l'Ebre. Fins i tot a l'illa més remota del món necessita sentir-te acompanyat. A CaixaBank sabem que tot és possible si tens algú a prop. A l'illa més remota... I aquí. Per això, siguis on siguis, atenem la gent gran amb més de 1.600 gestors especialitzats. CaixaBank, tu i jo, nosaltres. Ben tornats a l'Ebre al dia. Ara és el torn d'obrir el bloc informatiu amb les notícies més destacades d'avui a les Terres de l'Ebre. Els pagesos productors de fruita seca del Camp de Tarragona viuen el tercer any consecutiu de males collites. La sequera ha fet que els arbres hagin generat molt poc fruit. La situació és especialment complicada en els conreus que no tenen reg de suport. Les explotacions d'ametllers de secà són les que més estan patint els efectes de la manca de pluges.
Les comarques més afectades són l'Alt Camp, la Conca de Barberà, el Baix Camp i la Terra Alta. La recol·lecció de l'ametlla s'estirarà fins ben entrant l'octubre. Pel que fa a la garrofa, la campanya s'allargarà en alguns casos fins al desembre. En el cas d'este darrer fruit, la collita serà irregular i les comarques més agreujades són el Baix Ebre i el Montsià. I és que no haver-hi pluja, la garrofa no pesa. Amb tot, el preu de la garrofa d'enguany encara no s'ha anunciat des de la llotja, si bé Unió de Pagesos confia que es mantinguin a nivells similars dels anys de l'any passat. Normalment el garrofer és un any, o sigui, fa les collites molt anyívoles, l'any que carrega, l'any següent no fa producció, i això també li passa a l'olivera. El que sí que sabem és que enguany, allí on hi ha més sequera, zones de l'Alt Camp, zones del Tarragonès, i també zones de lo que és Baix Ebre i Montsià i cap aquí dalt a Vandellòs, al no haver-hi pluja, doncs la garrofa no pesa, queda molt, molt seca. I a l'ametller de secà tenim un problema greu. S'estan morint arbres, no hi ha collita, la poca collita que hi ha són cascalls, no hi ha calibre, és un desastre. Anem ara a Sant Jaume d'Enveja, perquè este municipi del Montsià tindrà una millor cobertura de telefonia mòbil a partir del setembre, quan es posi en funcionament la nova antena. D'aquesta manera es posarà el punt i final a una llarga problemàtica que ha necessitat de trobar un terreny propietat de l'Ajuntament que fos idoni i dinamitzar la construcció de l'antena que ha de donar servei al municipi. Així ho ha explicat l'alcaldessa de la població, Teresa Solsona, en una entrevista a Canal T. La gestió principal va ser buscar un lloc que fos de l'Ajuntament, que ja no fos particular, que a la vegada estigués a prop del poble, però no molt a prop, perquè aquí hi ha una mica... Els tècnics diuen que no passa res, però la gent tenim un lliguit en això, no? Les ondes, sí, no? Sí, les ondes i tal, no? I això ho vam trobar-ho, primer no els pareixia bé, al final sí, bueno, i després d'això era la construcció. Passaven els mesos i a mi no em donaven senyals de vida. Claro, per a fer això vam aconseguir en l'antena antiga una pròrroga. Jo veia que passaven els mesos que la pròrroga no s'acabava, que s'acabarà ara, i al final vaig contactar i dir, escolteu, això, aquí què farem? I tal, no, tranquil·la, que sí, tranquil·la. I al final sí, vam complir una vegada, vam vindre al mes de juliol, nosaltres ens vam preparar el terreno. Del Montsià anem ara a la Ribera d'Ebre, ja que l'Ajuntament d'Ascó ha iniciat els tràmits per modificar el planejament urbanístic i així poder ampliar el polígon industrial. El consistori té previst que l'ampliació estigui dividida en dues parts iguals, una on s'hi construiran 6 naus de diferents mides i l'altra on es farà les adaptacions necessàries perquè en un futur s'hi puguin construir més naus. Les noves naus comptaran amb plaques solars per fer més sostenible el polígon i alhora ser més competitiu per atraure noves empreses. Aquesta és una de les apostes estratègiques d'Ascó per preparar-se pel futur postnuclear. La setmana passada vam estar parlant amb els 5 propietaris que queden de terrenys per explicar-los que s'iniciaven ja tots els tràmits de modificació del planejament per a, doncs, fer ja realment marcar quin és l'espai que hi haurà de sòl industrial i doncs, anirem treballant ja en els propers mesos, anirem fent tots aquests tràmits que al final s'han de passar també a urbanisme per a que donin l'aprovació. I Freginals començarà este dijous les seues festes majors en honor a Sant Bartomeu i ho farà amb un programa carregat d'actes, com menjades populars, concerts, tallers i actes esportius, entre d'altres. A més, també han celebrat actes previs, com el d'aquest dimecres a la nit, amb el ja tradicional sopar de pa i porta, on freginalencs i freginalenques s'han aplegat a un dels punts neuràlgics del municipi per a gaudir de la vetllada. Una vetllada que ha acabat en l'actuació de Viu Acústic Freginals. Pues estem molt contents perquè ve molta gent de fora que té segones cases i llavors el poble s'ompli de vida, que és el que ens interessa, i aquestes festes són en honor del patró Sant Bartomeu. I llavors hi ha diferents activitats, com ara gincames pels infants, partits de futbol pels joves, sopars al carrer, que entre la gent porten el menjar de casa i ho comparteixen tots junts, actuacions de Viu Acústic enguany és la segona edició. Obrim ara Plana Cultural perquè el 31è Tradicionarius de les Terres de l'Ebre convertirà un any més roquetes en l'hort de música.
L'Hort de Cruells acollirà el festival este divendres i dissabte. Un dels plats forts serà el concert conjunt entre la lira roquetense i el cantautor valencià Pep Jimeno Botifarra, la nit de dissabte. També actuaran Quico Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, així com Marcel Casellas i Bella Clúndia, entre altres. En esta edició hi haurà una mostra de música de Taverna Basca, amb una actuació entre Ingo Cantata Danzant i Somsoni. L'altre concert que mantenim i amb moltíssima il·lusió és el concert conjunt entre Pep Jimeno Botifarra i la Lira de Roquetes. A més, estos dies ho hem estat dient, no? la bonica anècdota de que l'any passat, ja sabent-se que la tempesta impedia fer el festival, pues, tant Pep Jimeno, la seva rondalla i tots els membres de la banda de la Lira, sota la direcció d'Aleix Pagà, pues, van decidir, de manera simbòlica i molt entranyable, fer igualment l'assaig allà a la Lira. Hem instal·lat una carpa per a protegir l'escenari gran. Al festival hi haurà dos escenaris, en aquest cas per a protegir l'escenari gran, i que si tenim la mala sort que torna a vindre la pluja de tarda, com va passar l'any passat, no ens calgui suspendre el festival, perquè tots l'estem esperant amb molta il·lusió des de fa més d'un any, i d'aquesta manera poder garantir que el festival es pugui dur a terme. La cultura la fem. Si no fos pel tradicionaris de Roquetes, la major part de grups que se donen a conèixer i que, per tant, la gent pot arribar a conèixer per mig d'aquest certamen, serveix per fer-ne difusió. Perquè, si no, quins espais tindrien aquests grups per a donar-se a conèixer? Si fos pels mitjans tradicionals, cap. Per tant, és una aposta decidida per l'Ajuntament de Roquetes, i hi ha també des d'uns anys cap aquí de diferents administracions que aposten en subvencionar aquesta activitat, perquè és que, si no, no hi hauria pràcticament espais de difusió i altaveus per a aquests grups. I la mostra de cinema Front ens tornarà a fer reflexionar sobre els conflictes i la pau del 26 de setembre al 5 d'octubre, a través d'una quinzena de films de ficció i documentals. Com ja és la tònica habitual del festival, algunes projeccions aniran acompanyades de taules de pensament per aprofundir més en les temàtiques vistes a la pantalla. Un dels principals canvis d'esta cinquena edició és que totes les projeccions es faran als cinemes o cine de Roquetes. La mostra de cinema Front tornarà del 26 de setembre al 6 d'octubre i en esta edició centrarà les projeccions al cinema o cine de Roquetes. El programa compta amb 13 pel·lícules documentals, 3 ficcions i 4 curtmetratges que tracten conflictes locals i internacionals des d'una mirada crítica. La memòria històrica hi és, però també abordem altres tipus de conflictes, des de conflictes de migració, migrants que venen de l'Àfrica cap a Europa, conflictes de migració també a Centroamèrica, entre Mèxic i els Estats Units, també és una de les temàtiques. I després també volíem vincular el festival a l'actualitat més immediata, i per tant també hi ha programades 2 pel·lícules sobre el conflicte a Israel i Palestina i una pel·lícula sobre el conflicte a Ucraïna. Entre els films destaca Zimmerwald, que narra la història de com un poble de Suïssa, per no frustrar la neutralitat històrica del país, ha volgut amagar que Lenin i Trotsky hi van fer una reunió secreta l'any 1915. També destaca la projecció Les filles d'Olfa, un documental nominat a l'Oscar que explica la història de 2 noies que fugen de casa per integrar-se a l'Estat Islàmic. Algunes de les projeccions aniran acompanyades de taules de pensament de persones expertes en les temàtiques desenvolupades en els films. Pel que fa al cartell, és una reinterpretació de L'aixafem el feixisme, de Pere Català i Pic. Margot Pini ha fet aquest cartell que ens encanta, que trobem meravellós, d'aquesta reinterpretació de l'aixafem el feixisme de Català Pic, perquè també creiem que és una cosa que actualment hem de parlar, vull dir, el feixisme està present, el tenim a les portes de casa i hem de fer alguna cosa, ens hem de posicionar com a festival. I a més, si està pensat, aquesta reinterpretació es fa en base al monument franquista de Tortosa, i bueno, creiem que és una cosa que s'ha de parlar, i podem parlar obertament i d'una manera pausada i intel·ligent, i creiem, intentarem portar persones que puguin fer aquesta reflexió
tranquil·la. Els organitzadors del festival també donaran continuïtat al projecte educatiu Front a les Aules. En esta ocasió surt del calendari del certamen i al novembre es farà la projecció El mestre que va prometre el mar als alumnes de secundària. La cinquena edició de Front també tindrà una projecció inaugural oberta i gratuïta al pati dels Tilers de Roquetes, amb la pel·lícula La llegenda de les Canyapobres, una adaptació de la cèlebre novel·la de Narcís Oller. Amb la mostra Front acabem les notícies d'avui. Tot seguit els deixem amb una nova entrevista conduïda per Blanca Querol. I després de l'informatiu, avui a l'espai de l'entrevista parlarem de la 31a edició del Tradicionarius, una cita cultural molt important aquí al territori que se celebrarà just demà divendres i també el dissabte a l'Hort de Cruells, a Roquetes. Per a parlar-ne d'esta programació que hi ha preparada per a aquesta nova edició del Tradicionarius, tenim amb nosaltres avui a Sisko Oller. Ell és el regidor de Cultura de Roquetes. Benvingut, Sisko. Bon dia. Gràcies. Sisko, 31 edicions, que se diuen pronte, 31 edicions de molta tradició també a Roquetes i un festival que apropa la cultura d'arrel, no? Pues sí, són 31 anys, que mos ho he dit el primer any que em portaríem 30 més un. I bé, esperem que estigui a les expectatives del Casal del Tradicionari aquestes 30 edicions anteriors. I esperem això, que la gent vingui, gaudisca de la festa i que s'ho passi la mà de bé. Com comentàvem abans, el festival comença demà divendres a les 8:30 de la tarda i teniu una cosa preparada una mica especial, no? Perquè hi haurà la taverna Euskadi Catalunya a l'Hort de Cruells. No sé de qui podrem gaudir i per què heu triat aquesta temàtica. Bé, des de fa uns anys que vam tornar a recuperar el divendres. I clar, fiquem un context. Des del tercer o quart any ja vam decidir que el Tradicionarius no només havia de ser un dia, sinó que havien de ser dos dies. I així es va mantindre, fins que va vindre la famosa crisi, en què tots ens vam quedar sense un duro, i vam haver de reinventar coses. Què vam fer? Vam fer el Tradicionarius més curt, per tant, més econòmic. Per tant, només deixàvem en dissabte altra vegada, com els dos o tres primers. Però a partir del 2016, 15, 16, ja vam recuperar altra vegada el Tradicionarius dels dos dies. En què consisteix el primer divendres i, per tant, el primer dia del Tradicionarius? Igual com a la primera època, és un petit format i és, sobretot, per a ballar i grups de proximitat en el públic. I que, per tant, el que farem serà això. Novetat d'enguany és que portem un grup basc. Normalment sempre portàvem grups catalans, bé, dos països catalans, però enguany portem un grup basc on ens faran cançó de taverna basca. Per tant, no només hi ha cançó, sinó que també hi haurà ball. I això també no deixem també la música d'arrel catalana i tal com posa el cartell hi ha un altre grup, que és la Sonsoni, que havia vingut alguna altra vegada, en aquest cas el Pep Lizandra, i que és un històric de la música popular i tradicional, i que també podrem gaudir d'això, del que tu havies dit, de música basca i música catalana, perquè la gent pugui doncs, bueno, gaudir d'aquests dos tipus de música, cantant i ballant. I al mateix temps sopant, que també el que pretenem és que sigui a l'estil taverna, és a dir, que la gent pugui sopar davant de l'escenari, hi haurà un petit espai perquè també la gent pugui ballar, i per tant fer una festa molt amena, molt agradable, i sobretot això de molt de contacte amb els músics. Això serà una mica la prèvia del plat fort que arriba el dissabte a la nit, a partir de les 9 de la nit, en actuacions de grups molt, molt reconeguts aquí a les Terres de l'Ebre i arreu dels Països Valencians. En primer lloc, actuarà un mític de la Jota Ebrenca, ell és Joseret i la seva rondalla, conegut per tothom, òbviament. Ell serà l'encarregat de presentar els diferents grups, no?, a través de rondalles. Sí, aviam, quan en el seu moment engeguem el Tradicionari, us fa 31 anys, una de les coses que vam tindre clares és que el Tradicionarius no només havia de donar a conèixer grups de música popular i tradicional fora, sinó també donar a conèixer i fer d'altaveu de la jota. Per tant, en aquest cas, tot va estar el 2003, va estar el Canalero, i a partir del 2004 va entrar el Teixidor. Tant un com l'altre, quan ja es van morir, vam renovar, en aquest cas, en Joseret. Joseret, que havia sigut també un alumne de cant del Canalero,
ell en el seu moment recupera la rondalla del Canalero i, per tant, ja... Jormen ja cantava, però ja el consolidem com el que obri el Tradicionarius i que, per tant, d'una manera o altra, em sembla que és a partir del 2010-2011, que està escadet ja, és ell qui obre el certamen, presenta els grups, saluda les autoritats i després també ell, entre el que és els concerts de cadira, d'alguna manera, i el que és el concert de ball, ell llavors canta la gent per baix i, per tant, faem el que sempre s'havia fet els cantadors de rondalla, és a dir, cantar de tu a tu. O sigui, primer hi ha una part institucional de Joseret i després la rondalla típica, que és el que han improvisat de cara a la gent que ve, bueno, a una persona, en aquest cas normalment soc jo, que dic, cantant este, doncs li diuen fulano, sotano, està casat en no sé qui, treballa en no sé quantos, i pam, la cançó. Doncs ara en este, i clar, això, vull dir, això també agrada molt a la gent. Per tant, algo molt divertit per al públic, no? Sí, claro, és a dir, recuperem l'estil del cant improvisat de tota la vida. Després, Joseret, un dels anfitrions, i els altres anfitrions, com no, són Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, que presentaran les cançons del seu nou disc, Killer Cabònia. Tot i això, també cantaran les cançons típiques, que són les que més coneix tothom, no? Exacte. L'any passat, que no vam poder ser d'altres escenaris per la pluja, havien de presentar el disc, la novetat. I ara no serà novetat, presentaran el disc igual, va ser una llàstima, perquè l'any passat sí que l'haguessin pogut donar a conèixer tot el públic, però de totes maneres és igual, ho tornem a presentar, i tal com tu dies, també faran repertori de temes que ells han anat tocant durant tots els anys. És garantit. La pluja l'any passat vos va fer suspendre algunes d'aquestes actuacions, una d'elles, que era molt esperada i que enguany se recupera, és la de la Lira Roquetense, no?, en Pep Jimeno Botifarra. Sí. Quan l'any passat ja vam estar mirant el cartell i qui podíem portar, la idea que vam tindre parlant en Tubal va ser portar el Jimeno Botifarra i aviam si hi hauria la possibilitat d'anar acompanyat d'una banda de música. La Lira, atenent, són de Roquetes i que ja havien actuat alguna altra vegada, com per exemple acompanyant el grup basc Oscorri, que era el grup de música basca per excel·lència. A més, ara que la Lira de Roquetes té molta cantera jove, moltes ganes de fer coses noves, i un director, que és l'Aleix Pagà, que també té ganes de sortir-se'n una mica dels cànons, van acceptar-ho. El problema de l'any passat, tal com tu has dit, va ploure, no es va poder fer, però no per això van fer una prova a la mateixa Lira, i el Pep Jimeno Botifarra i el seu grup i la Lira allí ja van veure, bueno, doncs van actuar una petita actuació junts. Però no, esta vegada, ja sí que si no mos plou, i esperem que no, facin l'actuació ja de cara cap a tota la gent que mos vingui al Tradicionarius i puguem això, ficar 50 músics dalt de l'escenari, més els músics que porta el Pep Jimeno Botifarra, per tant, podem haver 55-56 persones dalt de l'escenari actuant i cantant i que, per tant, la gent pot gaudir d'una festa de música popular i tradicional la mar de xula. Bueno, l'any passat ja van intercanviar sinergies, esperem que no plogui. Tot i això, des de l'Ajuntament heu ficat una carpa coberta per a prevenir que s'hagi de suspendre l'actuació. Sí, evitar mals majors. És que... Ahir, per exemple, com vam fer la presentació del Tradicionarius, ho parlàvem. És que, clar, cada vegada més l'electrònica juga un paper important i l'electrònica és molt delicada. I, per tant, vol dir que encara que abans sí que anaves en toldos i tapaves i ja s'ha acabat, doncs ara no, perquè només que et toqui una mica d'aigua a un LED o una cosa, ja et fuma un dalt a baix i un desastre. A més, hi ha molta cosa en informàtica, d'ordinadors i no sé què, fora. Per tant, hem intentat, bueno, hem fet això, ficar unes carpes, una carpa a l'escenari, perquè si plou, com a mínim, tots els equips de música que puguin haver estiguin resguardats, i si plou poc, ells poden actuar igual i la gent també pot estar en paraigües, però pot estar. De totes maneres, també això ho hem fet a festes de Roquetes. Enguany vam fer-ho a festes majors, va ser un èxit. També vam fer a festes de la Raval de Cristo, també vam ficar-ne una. I saps que, com a mínim, la festa no es para. A Roquetes, per exemple, vam salvar dos nits de festa. Per tant, és una manera d'assegurar el tiro. Esperem que no plogui, però almenys si la gent té ganes i per molt que plogui es vol quedar, serà possible gràcies a aquestes carpes. I tant, i tant, i tant.
Per acabar les actuacions, hi haurà l'actuació de Marcel Casella i la Bella Clúndia, que és un dels compositors, no?, més dinàmics del folk català, i actuarà en l'espectacle La Submersió Alfa. El Marcel Casella ha vingut almenys 3 o 4 vegades a Roquetes, però el que passa és que cada vegada ven un grup diferent. És una persona que és molt, molt polifacètica, també és un dels fundadors del Centre d'Artesanat Tradicionaris de Gràcia, que per tant ja té una història musical detrás fantàstica, i per a la gent que no el conegui, és un dels fundador del grup Mesclat, que fa 15 o 20 anys era molt famós a nivell de música popular i tradicional i de recuperació de gèneres i actualitzar-los en format rock. No? Pues bé, ara ha format un grup nou, que és recuperació de cançons antics però ballables, en bateria, baix i guitarra, és a dir, traspassa la música folk tradicional a la música folk ballable, rockera i no sé què. Vull dir que, per tant, estarà bé, no? És una fusió diferent, és sempre en la base de la música tradicional i que, per tant, esperem a veure, també tots estem esperant a veure què és aquesta novetat del Marcel Casellas i la Bella Clúndia. Bueno, esta serà una de les sorpreses. També el mateix dissabte hi haurà una fira d'artesania i de productes locals, no? En què consisteix aquesta fira? Bueno, són diferents parades d'artistes i artesans del territori que pues, bueno, pues, us mostren, bueno, a la venda. Pues, igual hi ha cabassos de palma, objectes per a crios menuts, coses fetes de fusta, de terrissa, de cosa d'així més de tipus orfebreria, que, bueno, pues una miqueta de tot, una miqueta variat, i també hi haurà una barra d'una entitat, perquè és una de les coses que també intentem promoure, que en aquests esdeveniments més de festa gran, fer que les entitats puguin treure uns ingressos addicionals a les subvencions que també se'ls dones de l'Ajuntament, perquè sempre els va bé de cara a finançar-se per a totes les activitats que fan durant l'any. I en guany, justament, li toca també a la Lira de Roquetes, que actuaran per un costat la banda de música i per l'altre costat part dels socis estaran a la barra. A part de, també, el restaurant de l'Hort de Cruells, que també allí pues, la gent podrà sopar i passar-se-ho la mar de bé. Sí, és que m'agradaria també parlar del cartell, perquè des de la primera edició li encarregueu a una persona en concret, ella és Neus Llatze, no? Sí. I enguany ha volgut continuar una mica, fer una línia de continuïtat, no?, en aquest disseny, en el que han cabit taronges, llimones, productes d'hort, no?, també fent referència una mica a l'hort de Cruells, i també hi apareix la mà del canalero. Sí. Neus Llatze, mos coneixem de quan érem crios, i llavors jo era president d'una entitat que es deia Arjub, que és una entitat cultural i ecologista, fèiem doncs, moltes exposicions, conferències i tal. I era ella sempre la que mos feia els cartells en aquesta entitat. Quan engeguem el Tradicionarius, en el qual Arjub formem part del grup inicial de que iniciem el Tradicionarius, el primer que li diem, Neus, mos has de fer el cartell? I ella diu, ah, doncs vale, us faré el cartell del Tradicionarius. Doncs bé, hem portat 31, de fets, no? Característiques del cartell? Home, són uns cartells ja que, per la gamografia que gasta, els colors, el tipus de dibuix, la gent hi identifica quan veu el disseny d'un cartell de Neus, ja sap, Pep, això és Tradicionarius. Per tant, aquests 31 anys tenim tot aquest historial de cartells en el qual sempre hi ha un denominador comú, la tipografia de cartell i llavors aspectes relacionats, amb el que tu dius, en l'hort de Cruells. Ara, claro, allí ara se van arrencar els arbres 8 o 10 anys després de començar el Tradicionarius, perquè allà, llavors era un hort, hi havia tarongers, hi havia mandariners, hi havia llimeres i tal. I Neus, lligant en això, ficava taronges, ficava llimes, ficava... Claro, ara no hi ha taronges, ni tarongers ni llimeres, però l'essència sí que està, no? És un hort. I per tant ella juga encara, o si no juguen les fruites, com enguany juguen els colors. I per tant tenim un cartell que és ataronjat, esgruguissat, i que per tant doncs, bueno, és una mica la referència en això. Sobre el que dius de la mà del canalero, sí, per què? Doncs perquè una de les característiques que tenia el canalero és que sempre quan cantava aixecava una mà. I això Neus, que és professora de dibuix i de belles arts, la gent de l'art s'hi fixa molt en les coses que potser als altres ens passa desapercebut, no? I quan en el seu moment va fer un cartell del Tradicionarius al·lusiu al canalero i el va ficar allò en la mà així aixecada. I això, aquesta mà, és la que sempre va ficant els diferents cartells d'una manera, d'una altra, això, però sempre surt, no? I també és una al·lusió doncs, bueno, al cantador del canalero, que és Roquetes, i que, per tant, doncs, Neus ho copsa el seu cartell.
Per tant, este homenatge, este reconeixement, no, a la figura del canalero, una figura tan important. També recordar als nostres espectadors i espectadores que l'entrada en este festival és gratuïta. Sí. Un festival que vol apropar, vol que la gent conegui, no, esta cultura d'arrel, esta música d'arrel, tan desapareguda ara al panorama musical actual. Sí, perquè si no ho féssim gratuït, molta gent no hi vindria, sobretot jovens. Perquè, clar, és un tipus de música que molts joves diuen això pues, no m'ho agrada. S'entén, eh? Però si tu fas un certamen d'aquests tipus de música, que ho fas obert, en el qual puguem vindre, puguem fer una cervesa i escoltar, com aquell que diu dos cançons d'un grup o dos cançons d'un altre, algo queda. I, per tant, és una manera de promocionar la música popular i tradicional, perquè, tal com has dit tu, no hi ha espais ni a les televisions ni a les ràdios on la gent pugui tindre programes dedicats a aquest tipus de música. Per tant, el Tradicionarios també és un altaveu, és una manera de donar a conèixer, de promocionar a tots aquests grups de música popular i tradicional d'arreu dels països catalans i d'altres llocs que han anat venint i que, per tant, la gent els pugui arribar a conèixer i que vegin que hi ha molt bona qualitat musical. Una gran iniciativa, Cisco. Per acabar, m'agradaria que poguessis convidar els nostres espectadors i espectadores a que vinguin a gaudir en vatros d'esta 31a edició del Tradicionarios. Pues bueno, no res. Divendres i dissabte, si la gent no sap què ha de fer, que vingui a Roquetes, són els dos dies d'entrada gratuïta, se ho passarà la mar de bé, xalarà, menjarà, escoltarà molt bona música i és això, és música tant per a crios com per a grans. Vull dir que, per tant, tota la família ja està convidada i ja convidem a tothom a, pues, a passar-se unes dues nits en bones vetllades a l'Hort de Cruells i Roquetes. Cisco, des de Canal T ja saps que no hi faltarem en esta cita. Espero que els nostres espectadors i espectadores també puguen venir a gaudir amb vosaltres i, òbviament, que el temps vos respecte este festival. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, Canal Terres de l'Ebre. I a tots vostès, recorden que no poden marxar molt lluny perquè ara mateix tornen Josep Pitarch i Ruth Turk en la tertúlia. Hola, som ePorts, els de la fibra a màxima velocitat. Vine ara, contracta la fibra i un mòbil per només 35,90 euros al mes i navega sense cap limitació. eportsinternet.com, al teu costat, quan més ens necessites. Hi ha experiències úniques a la vida. Neda entre centenars de tonyines roges a l'Ametlla de Mar. Tuna Tour, possiblement una de les millors aventures de la teva vida. Balfego. I després de conèixer els trets principals del Tradicionarios, que ja el tenim aquí, ja el tenim a tocar una edició més, continuem el nostre programa, en aquest cas ja en el temps de tertúlia. Avui la nostra mesa de tertulians i tertulianes està configurada per la senyora Iris Castell, graduada en Ciències de l'Activitat Física. Senyora Castell, ben tornada, moltes gràcies. Bon dia. Bé, les festes d'Amposta? Cansats, tope, però bé, molt bé. Les hem superat, eh? Sí, escrit. Molt bé, i també ens acompanya el senyor Joan Pere Gómez, empresari. Senyor Gómez, ben tornat, moltíssimes gràcies. Molt bon dia. Bé, l'estiu? Bé, no massa ràpid, però no ens podem queixar. Ara ho diria que cada vegada li passa més ràpid. Sí, sí, m'assusto, perquè ja només entrar parlàveu de números de la grossa, sí. I m'assusta, ja estic parlant del Nadal, i no m'ho he donat compte, sembla que era ahir que començàvem Sant Joan, però bueno, això vol dir que em faig gran a patades. Bueno, ara parlarem també d'això de la grossa, també ens acompanya, com és costum, la nostra companya Ruth Turk. Ruth, ben tornada, moltes gràcies. No marxo d'aquí, jo. No. què et porta avui la premsa? Doncs bé, comencem amb l'Ebre Digital, amb una notícia que de fet ja m'ha explicat a la part de l'informatiu, que seria que la mostra de Cinema Front aixafarà el feixisme amb 13 pel·lícules documentals, 3 ficcions i 4 curtmetratges. Fa referència al titular amb aquest reinterpretació del mític cartell de català èpic d'aixafem el feixisme, que l'han reconvertit amb la... En comptes d'aixafar l'esvàstica, aixafar la part de dalt del monument de Tortosa. Riu a Tortosa, sí. Si anem al setmanari L'Ebre, ahir parlàvem de cocodrils. Pues avui toca parlar de taurons, perquè la bandera vermella a la platja de les Cases d'Alcanar per una possible presència d'un tauró. Una tintorera, eh? Van dir que podia ser una tintorera, tot i que no la van arribar a veure. La pel·lícula Tiburón ha fet molt mal, trobo. Tothom s'espera, no?
I sempre acabem sent tintoreres. Tintoreres a la Mediterrània n'han hagut sempre, sí, s'han pescat, sí, sempre, i no passa res. Sí. Si abordem alguns dels diaris catalans, tornem a estar amb l'aparició de Puigdemont, que cueja, perquè just avui s'ha fet públic aquest informe dels Mossos al Tribunal Suprem, i, per exemple, La Vanguardia obri amb una informació de la periodista Maica Navarro, que diu: Rull impidió a los Mossos inspeccionar el Parlament hores antes de la fuga de Puigdemont. I l'Ara també obre amb el mateix tema, en el cas de que els Mossos no van destinar els drons a seguir Puigdemont i van confondre el cotxe amb el qual fugia. I després El País obre en plana internacional amb aquesta convenció del Partit Demòcrata dels Estats Units, titulant: Los demòcrates recuperen con Harris la fe en una victòria contra Trump. De l'Ara em comentaves aquest article que hi havia, l'has pogut llegir, i sembla una mica, en tots els respectes, una mica un còmic de Mortadelo i Filemón. Una mica sí. Jo convido la gent que entri a llegir-lo, perquè, bueno, suposo que avui sentirem també parlar tot el rato d'aquest tema, però sí, que si hi havia un dron que vigilava Puigdemont, però just quan va baixar de l'escenari ja aquell dron ja no l'estava vigilant, sinó que es va centrar en la comitiva que anava cap al Parlament. La gent que, en lloc de dir-ho per la ràdio, va trucar per telèfon. Sí, perquè no pogué, perquè estaven les línies ocupades. Després també el mateix agent va confondre el cotxe, va dir que era un Peugeot i era un Hyundai, i, bueno, una miqueta... Un Honda, perdó. Jo de cotxes tampoc sé gaire com el Mosso. En fi, que... Però el Mosso potser sí que l'hauria de saber. En tot cas, veuen que un parell de setmanes després encara continua parlant-se de la vinguda de l'expresident Carles Puigdemont en el dia que justament es feia la sessió d'investidura al Parlament de Catalunya. Ruth, moltes gràcies. Nosaltres ja entrem en matèria, i justament entrem en matèria per a parlar de política, perquè justament ahir al vespre Esquerra Republicana va amenaçar el PSOE en retirar el suport al Congrés si s'incomplís la seva paraula amb el finançament. El partit ha reaccionat així a les declaracions de la vicepresidenta primera del govern espanyol, María Jesús Montero, que va assegurar que l'acord per a un finançament singular signat amb Esquerra Republicana no és ni un concert econòmic ni una reforma del sistema. Esquerra Republicana, per la seva banda, ha recordat que el PSOE necessita del seu suport per aprovar diferents mesures, com ara, per exemple, els pressupostos generals de l'Estat. Els republicans han atribuït les declaracions de Montero a un context de pressió de la resta de comunitats autònomes i dels partits, però ha replicat que sap perfectament que es va acordar el concert econòmic, tot i que no el vulguin anomenar d'esta manera. La vicepresidenta Montero ho pot dir de moltes maneres, li pot posar l'etiqueta que vulgui, però l'acord signat és el finançament singular, és el concert econòmic català solidari, és la clau de la caixa. L'acord és molt clar i és un acord ratificat pel PSOE. I en aquest cas, doncs, els acords s'han de complir per més pressions que tingui, en aquest cas, la vicepresidenta Montero. I si no es compleixen els acords, doncs és molt clar, el suport d'Esquerra Republicana no pot continuar. I, per tant, el PSOE haurà de buscar majories alternatives per negociar els pressupostos generals de l'Estat, o bé el senyor Pedro Sánchez, el president del govern de l'Estat, haurà de convocar eleccions. La veritat és que s'ha tardat poc a qüestionar aquest pacte, senyor Gómez. No sé si al final estem parlant d'un matís semàntic, és a dir, de com li diem a la cosa, o si realment és que el pacte no contempla, o cada una de les parts l'interpreta de manera diferent. Jo no estic ara en política directament, per tant, tampoc no hi ha estat a les negociacions, però una cosa està molt clara: concert econòmic no és. No és ni ho serà, un concert econòmic a lo basco. Entre altres coses, perquè el concert econòmic basc i navarrès és insolidari. Al final, moltes vegades, l'ocupo, els bascos reben més que no el que donen. Si això passés a Catalunya, el sistema de finançament espanyol se n'aniria a Norris. Dit això, al final s'acabarà sent un pacte fiscal singular, però un pacte fiscal singular vol dir només per Catalunya. I també ens estan dient que això serà bo per tots els espanyols. Per tant, no serà ni concert econòmic ni un pacte singular. Al final serà una reforma, com sabem moltes vegades, que beneficiarà a la resta de comunitats autònomes. I, per tant, una vegada més, l'Estat espanyol ens haurà aixecat la camisa. Jo ara, mentre parlaves d'això, he volgut mirar una cosa que m'ha fet gràcia, però hi havia una... Hi havia uns Oriol Junqueras que deia: negociar amb l'Estat espanyol no té cap sentit perquè no és de fiar. Una entrevista del candidat d'Esquerra Republicana a les eleccions del 25 de novembre, Mònica Terribas. Ja ho deia, i al final és el de sempre.
este pacte no serà ni concert econòmic, temps al temps, ni serà un pacte fiscal singular. Al final serà una reforma que beneficiarà a totes les autonomies i nosaltres serem uns més. Em sap mal, però és que això n'hi ha que des del primer moment que ho veiem que seria així. I la vicepresidenta, quan surt de Catalunya i està davant de les altres comunitats autònomes, no és capaç de dir una cosa que hauria de ser. Catalunya es mereix un pacte fiscal, se mereix un concert econòmic singular per Catalunya, que no vol dir que no sigui solidari. La solidaritat no l'hem de perdre mai amb l'estat espanyol, però realment estem un nou finançament, perquè si no, no podem aguantar els serveis. I amb això el president Aragonès tenia raó, i jo sempre ho he dit, però el problema que és que quan negocies amb Espanya sempre ens aixequen, ens diuen que sí, però no ho fan mai perquè no són capaços d'enfrontar-se amb altres autonomies que realment necessiten d'aquesta solidaritat catalana per poder mantenir els seus serveis. No sé si és una qüestió de matisos del nom, però és veritat que al llarg del matí, al llarg del dia d'avui, han sortit tant dirigents d'Esquerra Republicana com sobretot dels socialistes, diversos ministres, a dir que el que està escrit i pactat se complirà al 100%. Ara, és veritat que no diuen el mateix nom. Jo, escoltant la notícia, m'agradaria destacar dues coses. Una, com a militant, jo crec que no se li escapa a ningú, estic aquí com a graduada, però també... Sí, sí, tens una militància política. Sí. Com a militància, me n'alegro molt, no?, de la resposta, com tu dius, Peter, ràpida, no?, en este cas... de sortir com a partit a dir, ei, estem aquí, de fet així es va prometre també a les bases de la militància, no?, que allò que sortia de la votació, si era que sí o era que no, si en el cas era que sí, investia Illa i el pacte se seguiria fil per randa, no?, fent una pressió exhaustiva i realment fent un control de que allò que s'havia signat s'havia de dur a terme, si no, Illa, en aquest cas, en els nostres suports, deixaria de ser president. I aquesta primera reacció la celebro, perquè això és el que se mos va dir i s'està complint. Però jo també m'agradaria ficar en valor totes aquelles coses que a Esquerra Republicana en aquest sentit se li han ficat en dubte. Se li va ficar en dubte que la taula de diàleg fos útil, se li va ficar en dubte que l'amnistia acabaria sent una realitat. Hi ha moltes coses que s'han ficat en dubte de si serien una realitat que a dia d'avui jo crec que Esquerra ha demostrat que té una capacitat negociadora i que coses que sempre s'han anat ficat en dubte i s'han anat tensionant, al final han acabat sent una realitat. Jo espero que tot allò que s'ha signat al pacte pugui acabar sent una realitat, no només per les coses que s'han signat i que crec que són de vital importància, sinó també, en aquest sentit, per donar una estabilitat al país, que crec que després de molt de temps de tensions, com a responsables, també el país i els ciutadans se la mereixen. En tot cas, s'ha comentat des del principi, ho diu el senyor Gómez, que possiblement no s'ha utilitzat, o potser és així, no ho sé, la paraula més adequada de concert econòmic, perquè tècnicament segurament no ho és, i per altra és una paraula que a la resta d'Espanya fa com una mica de, com diria, de crear malestar, perquè representa el que vostè estava dient en el cas basc i navarrès. Sí, però això no és just, no? Perquè també a Espanya també hauríem d'entendre que si Catalunya, amb la nostra solidaritat, permetem que altres autonomies tinguin uns ingressos extres, ells també hauríem d'entendre que Catalunya també necessita reformular aquest finançament català perquè nosaltres no podem donar servei a les competències que tenim, i per tant els espanyols també hauríem de ser solidaris amb els catalans, cosa que no ho som mai. Dit això, a mi el que em preocupa és que tant de bo l'Iris tingui raó, i jo afirmaria amb sang el que diu, però d'aquí un temps vindrem i m'ho comentaràs, però el tema quin és? Que Illa ja és president, un president del 155, un president que es va manifestar amb l'extrema dreta a favor de la unitat d'Espanya, un conseller d'exteriors que ha anat sempre en contra dels exiliats i una amnistia, que l'altre dia em passava en un quadre, que resulta que tots els policies estan amnistiats, tots els policies, però encara tenim diputats catalans que no poden entrar al Parlament perquè els estan esperant Llarena per ficar-los a la presó. És una realitat. I enfront d'això, Illa, un home del 155, torno a repetir, que es manifestava amb l'extrema dreta espanyola, l'han fet president. I si ara no ho compleixen, però ell està dins. A veure què ho traurà ara. En tot cas, matisar només una cosa, sembla que les paraules que dia, en aquest cas, la responsable d'Esquerra Republicana,
feia referència al suport al Congrés dels Diputats, sí, no al Parlament de Catalunya. Sí, però és molt... Sí, sí. Però jo com a català, a mi me preocupa primer el Parlament de Catalunya i després me preocupa lo de Madrid. Està clar que a Madrid, si Junts i Esquerra li traiem el suport, no podran aprovar els pressupostos. Però també te recordo que jo vull dir, Aznar, tranquils, que entre ells se mataran. I per tant, si Esquerra i Junts marxen, igual te fan un pacte per la unitat d'Espanya amb el PP, que no serà la primera vegada que ho fan. Seria... I això és una realitat. Però mentrestant tens el govern de Barcelona, Collboni, alcalde, amb el suport del PP, per tant, tranquils. Tens el Parlament de Catalunya a Illa, un home que es va manifestar amb el 155 i amb l'extrema dreta, amb la bandera espanyola davant. I tens a Madrid, tens tot el poder. Ara digues que els hi trobaràs els vots, però ells estan dins. Després ja en parlaríem, si no podríem, per la unitat d'Espanya, com han fet altres vegades, un pacte amb el PP i seguim governant. En tot cas, veurem com evoluciona la situació i si realment el que posa en aquest pacte, personalment he de dir que el pacte no l'he llegit, he llegit el que es publica a diferents mitjans, però sembla que tant des del PSOE com també des d'Esquerra Republicana s'assegura que s'acabarà complint i, per tant, veurem quin tipus de finançament és finalment el que arriba a Catalunya. Anem a enviar a deixar la política. A l'estiu ja sabem que no parlem habitualment massa de política. Anem a parlar d'altres qüestions més, potser més mundanes. Investigadors de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut de Tecnologia de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, l'IRTA, han aconseguit produir suc de raïm i de préssec amb residus del procés de vinificació i restes de polpa. La investigació publicada a la revista científica Foods ha utilitzat mares del vi, uns residus que estan carregats dels compostos bioactius com ara els polifenols, que tenen propietats antioxidants i antimicrobianes. Les mares del vi s'han incorporat als sucs en concentracions de l'1,5% i del 2%, i per aquesta raó se poden considerar més saludables. Este nou producte, que allarga la vida útil del suc fresc de préssec i del raïm, afegeix també un valor nutricional. És una oportunitat per valoritzar un subproducte de la indústria vinícola dins del marc de l'economia circular. Hem tret a col·lació aquest tema perquè estem veient des de ja fa uns anys això de l'economia circular, que estem aprofitant molts de subproductes que fins ara no s'utilitzaven i li estem donant una utilitat. Per exemple, a Amposta hi ha un clar exponent, com és el producte Orizite, que fa des de la Cambra del Montsià, que utilitza la clofolla, la closca de l'arròs, per a fabricar el que avui en dia seria plàstic, no? I, per tant, a un residu que abans se tirava, se li dona una utilitat. I ara també estem veient que tot el procés del subproducte que queda de la indústria del vi també s'utilitza per a millorar uns sucs, en aquest cas el suc de préssec i el suc de raïm. No sé si la línia seguís esta. Jo crec que sí, no? Sempre diem que al final reduir el residu, no?, que acabem produint, li demanem al ciutadà, no?, que ho faiga. Jo crec que en aquest cas, no?, que les grans empreses, els grans productors o les empreses del territori, pues, també ho acaben fent. Jo crec que és una manera, no?, d'emmirallar el ciutadà, d'animar-lo a que ho faiga. I realment perquè acaben sortint productes, no?, com avui parlàvem de sucs, no he tingut la sort de provar-los, però en aquest sentit sí que els, no?, plàstics que generen en la collofa de l'arròs, sí que he tingut l'oportunitat de provar-los, no? Sortia una notícia ara fa poc també que havien repartit gots i tupers per a aquella gent que realment, no?, els bars confien, no?, en endur-se el menjar que li sobra cap a casa i no tirar-lo, i realment és un producte que, si no et diuen que és collofa de l'arròs, pues, igual te creus que és plàstic, no? Sí que és veritat que té un color singular, però que realment, pues, bueno, dona, no vull, anava a dir dona molt apego. Ja ho has dit, ja ho he dit. És una paraula molt d'aquí. Però que realment, bueno, és una utilitat, no?, que al final és anar un pas més allà i veure en allò que realment fa poc llançàvem, no?, què és el que podem fer i quina utilitat li podem donar. Jo la veritat és que ho celebro, i més en coses així, no?, que a nivell nutricional, pues, també t'acaben aportant un mes a més per a la teua salut. Podem dir que pot ser una triple avantatge, no? Per tant, seria un procés de sort que ara modernament se diu win-win. Perquè al pagès se li valora un producte que abans tirava i, per tant, encara recupera una mica d'ingressos,
sigui en la clofolla de l'arròs, sigui en les restes del vi o sigui en les closques de l'ametlla, que també es fan productes. A més, no utilitzem tant de plàstic, per tant, lluitem una mica a favor del medi ambient, d'alguna manera. I tercera, això, tanqués un cercle, no?, que és el de l'economia circular. Per tant, com dèiem, tot són avantatges. Sí, no, i ha de ser útil. Jo, per exemple, el que has comentat ara no ho conec, però el que comentava la Iris, el que s'està produint en posta, el de la pesca d'arròs, jo trobo que és el futur. És una... He dit, el pego és una passada, la veritat que és una passada, perquè tu imagina't aquests països que fan tot el tema dels plàstics per a tirar, els platerets, les culleres, tot, si es fa una pedra d'arròs, que sembla plàstic de veritat, i és biodegradable i... Utilitzable. I reutilitzable, hosti, jo veig que és un futur increïble. L'únic que hem de fer ara és introduir-ho de veritat. Jo, per exemple, amb això li veig molt de futur, i a poc hem anat cap aquí, perquè és que el planeta no mos aguanta els actuals. Si no fem res, el planeta no ens ho ha dit. Primer, el problema, Josep, està amb el que diem el tercer món mal dit, ja ho he dit també, però és que, clar, és que l'Europa Occidental, nosaltres estem molt capficats, per tot aquella gent que durant tants anys nosaltres ens hem aprofitat dels seus productes i tot, ara dir-li, no, de cop i volta, ara heu de canviar la forma de produir, la forma de consumir, i clar, quan tu surts aquí i te'n vas a quins països, dones compte que allí el tema del reciclar, el tema de l'economia circular, ni està ni... Ni se l'espera. Per tant, el gran repte primer està aquí, està què fem amb l'Índia, què fem amb la Xina, i tot això hem d'anar tots a una, i per tant també el nostre món haurem també de ser una miqueta solidaris amb l'altre món, perquè si tots volem anar cap a un món més sostenible ambientalment, haurem de fer un esforç. I jo no veig que ni uns i els altres ho volen fer. De fet, aquestes crisis, aquestes cimeres que fan del clima, la de París, la de Kyoto, la de... En fi, i quan se parla de reduir les emissions de gasos a l'atmosfera, hi ha uns quants països que diuen que ni pensar-ho. I el primer que diuen és, escolta, Europa, Estats Units, Japó, heu estat un munt d'anys. Gràcies a tot això, heu guanyat econòmicament, heu creat indústries, heu creat productes que vos han enriquit, i ara que arriba la nostra, mos diu que no podem. I, per tant, una mica la línia del que comentaves. Sí, Josep, i tenen raó, però al final una cosa molt clara és com aquell que diu, és que resulta que durant molt de temps has anat a la mar i has agafat les llangostins que has volgut, i ara em toca a mi, sí, però si ara no fiques fre, d'aquí 10 anys no hi haurà llangostins ni per els abans ni per tu. Per tant, hem de fer un replantejament, i que aquesta gent ho han d'entendre, i potser haurem de donar-los incentius econòmics i altres incentius perquè es fiquin en línia del que ha de ser, perquè és que el món no aguanta. Nosaltres no ho veurem, però els nostres nets, jo crec que si no fem un canvi radical, tenim un problema greu. El tema del canvi climàtic està aquí. I hem de fer alguna cosa. No podem dir perquè hem de créixer a canvi de les butxaques, nosaltres no vulguem perdre el nostre nivell de vida. Haurem de fer tots un sacrifici, i aquest sacrifici ni un dels altres està disposat a fer-ho. Iris, no sé si ets d'aquelles persones que te truquen contínuament de companyies telefòniques, de companyies de la llum, del gas, que si et vols canviar, que si tenen una oferta, te passa? Soc d'aquelles persones, i a més, jo no sé si a vosaltres també vos passa, però soc d'aquelles persones que em truquen pensant-se que soc vanesa, sempre soc vanesa. Despenja el telèfon i vanesa. I jo els dic, altra vegada no soc vanesa, me diuen Iris, sempre. Vull dir, i bloquejo els números, perquè a més soc d'estes que una vegada me truquen, penjo i els bloquejo, però és constant. Jo crec que totes les setmanes. Doncs mira, la notícia que donarem ara crec que t'interessarà, perquè Facua ha demanat al govern espanyol que la prohibició de contractar per telèfon la llum i el gas s'estenguin també a altres serveis. En concret, l'Associació de Consumidors vol que s'afegisquen a la nova normativa, que està en consulta pública, també les telecomunicacions, les finances, les alarmes i les assegurances. La futura norma estableix que els contractes de llum i gas no es podran fer per telèfon, tret que es facin a iniciativa del client. D'aquesta manera, el govern espanyol pretén protegir els usuaris i minimitzar l'espam telefònic, tal com va proposar la Comissió Nacional del Mercat i la Competència. Facua ha assegurat que els serveis de telecomunicacions estan per davant dels energètics en nombre de trucades comercials publicitàries, i considera imprescindible que per donar per vàlida una alta telefònica les empreses hagin d'aportar una gravació en la que és l'usuari qui manifesta que va ser ell que va realitzar la trucada o va demanar expressament de rebre-la.
Per tant, s'està ultimant aquesta normativa, aquesta llei, i si no ets tu el que truques a la companyia de gas, a la companyia de llum, a la companyia de telèfon, per dir que vols canviar-te, si ells fan el contracte trucant-te ells a tu, no serà vàlid. Ho trobes bé? Sí, ho trobo molt bé, però també ara, no sé, no sóc un expert, no? Però fa un temps te van dir que no podien trucar-te per... I a mi m'han seguit trucant igualment. Jo també ho estava pensant, sí, realment. Clar, vull dir, van dir, no es pot fer, està prohibit. I el que deia la Iris, a mi m'han seguit trucant igualment. Que jo intento ser educat, perquè també em sap mal, perquè qui està a l'altra banda del telèfon fa la seva feina, tampoc no ho intento ser maleducat, però intento dir, escolta, que estic treballant, no puc atendre, i segueixen parlant. I al final dic, ho sento, tinc que deixar-te, però vull dir, la llei està bé, el problema és si podran evitar que segueixen trucant, perquè fins ara no podien fer-ho i a mi m'ho han seguit fent igualment. Diuen que he fet a la llei. Feta la trampa. Jo sempre penso que a mi m'agradaria saber si els operadors que estan a l'altra banda, no, una mica el que deia el Pere, com los puntuen, no? Vull dir, com més dura la trucada, no sé, els hi surt una mitja, perquè a mi a vegades, o si faig la trucada llarga, allò que contesto, perquè penso, potser si estan més de 15 segons, pobres, ja els hi computa. Perquè jo realment no conec a, jo crec que no conec a ningú que li hagin trucat i realment gràcies a aquesta trucada hagi trobat un servei que necessitava o que no tenia o l'ha millorat. Nosaltres a casa nostra, jo no sé, tothom penja. Jo no sé si heu parlat, entraríem en el camp una mica de la picaresca i creu fer broma perquè al final, com dieu, a l'altra banda hi ha gent que està treballant i per tant mereix tots els respectes i no s'ha de ser maleducat, no? Però hi ha molta gent que utilitza diverses tècniques per a tallar la conversa sense ser maleducat. Des de, per exemple, dir que ells mateixos són treballadors de la competència. I mare. No? Per exemple, si te truquen de Telefònica, i no, doncs jo treballo a Vodafone. Jo ho faig. Estic treballant per la competència teva. Ah, vale, senyor. Llavors ja pensen. Jo ho he fet. Pues, bueno, sí. Jo no. Jo no sé mai. No sé mai. Soc més bona xona en això. Te ho dic perquè... m'enria perquè aquesta és una de les tècniques, però me n'han explicat unes quantes. Aquesta que he contat és la més suau, la més normal. El que no funciona és el de bloquejar, perquè bloqueges un, dos, i et truquen. Jo, el que faig és quan és un 91, ja no contesto, això directament, però després te contesten amb un... Últimament te truquen... I després m'ha canviat el 93, que aquí ja m'enganyen més, perquè em sap greu. Jo, a mi me truquen de molts de telèfonos, Sí, sí. De telèfon de 6, 7, de telèfonos normals, sí, clar, realment, en la feina que tens, no? Jo hi ha ciutadans que em truquen que jo no tinc el seu telèfon. Llavors, doncs, sempre contesto. I és, no, que le llamamos de... No, i els deixo parlar una mica, saps? Perquè pues, també me sap greu, no?, per el que diem aquí a l'altre costat, perquè realment ha de ser, jo crec que ha de ser una feina frustrant. Jo suposo que ha d'èxit, perquè no crec que vaguem per minutatge, però que dius tu, no conec a ningú que hagi agafat una companyia per una trucada, però si les fan vol dir que algun èxit deuen tindre, no? Però, bueno... Segurament... Si no, trauríem el servei, suposo. No volia dir més tècniques o tàctiques, perquè em semblava... Però hi ha, per exemple, gent que diu que està al metge, gent que està a l'hospital, gent que està a un enterro, en fi, hi ha... Un enterro, és molt clar. Un enterro. També hi ha gent que ho ha dit i també m'ho han explicat. I al principi de la tertúlia d'avui, Joan Pere Gómez mos dia que li passa l'estiu molt de pressa perquè, com aquell qui diu, no, estem al mes d'agost, i ja parlem de Nadal, perquè el sorteig extraordinari de Nadal és el més popular de les loteries i apostes de l'Estat, i per aquest motiu, des de fa uns anys, se poden trobar dècims a partir del mes de juliol. I és que moltes vegades els compradors aprofiten les vacances per comprar-ne dels llocs que visiten. Això ho ha fet molta gent. Vas a un lloc i dius, dam un dècim de loteria. També empreses, bars i entitats que fan participacions són els més matiners a l'hora de comprar la loteria de Nadal. Des de principis de juliol ja es pot trobar a les administracions de loteria dècims del sorteig extraordinari de Nadal. Es tracta del sorteig de loteries i apostes de l'Estat que amb més antelació té disponibles els dècims. I és que aquest és el sorteig el que més es juga de tot l'Estat i el més esperat. Per aquest motiu, durant l'estiu ja hi ha compradors. Se va vendiendo más mientras se acerca. La gente luego se acuerda, ve los anuncios, tal... Pero sí que hay mucha gente que ya lo tiene en mente, que en julio llega y ya pues aprovecha y la compra para la familia o... Pero sí, a medida que se va acercando, sobre todo a partir de septiembre, ya es cuando ya hace un boom y parece que se vende un poquito más a partir de esa fecha. La de juliol és la primera consignació que reben les administracions de loteria i la més gran pel que fa al volum de dècims i varietat de números. Per aquest motiu, la gent que té al cap algun dècim en concret és quan més fàcil ho té per tal de trobar-lo. La gente que suena.
Bé, veiem aquesta administració de loteria que estava venent el mes de juliol, la notícia és ara de l'agost, estava venent ja loteria de Nadal. I d'aquí no res ja veurem els pobles les llums de Nadal penjades. Home, no. Deixem-nos acabar l'agost, home. Quin és aquell poble tan famós que... A Vigo, eh? Vigo, sí, sí. Sí. Bueno, ja estan penjant-les, ja estan ficades. L'alcalde Abel Caballero està ja posant l'arbre. Què explicarà amb lo de Badalona, no? Sí, la més gran l'arbre. Bueno, lo de Vigo ja fa temps que fa punt. Enguany diuen que el de Badalona guanyareu, veuràs. L'any passat ja es van picar una mica. Sí, enguany ja veuràs. Este, com si li ficava entre cell i cell. No obstant, no sé si compreu loteria de Nadal o no compreu, la majoria des de la loteria és allò que dius, bueno, jo col·laboro perquè participo en les entitats del poble, que al final te fan participacions. No sé si ho ha tocat mai un premi de loteria. A mi mai. A mi mai, no. Jo lo de les entitats sí, perquè evidentment també com voltem amb molts actes, doncs sempre n'acabes comprant. Però crec que la loteria és generacional. Jo, les meves amigues no compren loteria, jo no comprava loteria. El que passa que en la gent que treballo és d'unes quantes generacions més grans que jo. Llavors, claro, tots n'hi compren. I és el dilema de què faig, lo compro o no el compro. Però és que sempre, bueno, és un dilema que suposo que mos agafa tots, perquè és allò que dius, a veure si li tocarà el del costat de mi, no em tocarà. I al final... Jo sempre me proposo no comprar-n'hi. I n'acabo comprant, pel que dius tu ara. Per exemple, jo estic als bikers, a l'associació de ciclisme del meu poble. I clar, fan un numeret, el fiquen. Dic, enguany no em compraré. Després veus que van ficant, fem la llista, pam, pam, pam. Diu, hòstia, l'únic que no la compraré ha sigut jo. Dic, la compro. Després ve un i diu, anant no sé on, i porto també la del niño. Dic, esta sí que no hi ha. I també, pam, pam, i l'únic que no la compraré sóc jo. Dic, home, doncs també m'hi fico. Si tocarà, a mi no em tocarà. I amb el cuento este, a veure si a mi no em tocarà, sense voler-ne comprar, t'acabes gastant uns quants diners, eh? Però és curiós que és de les loteries que menys dona, perquè al final... Dóna més la de l'Iñó, que tu ara comentaves, sí. Dóna més bon premi que no la de Nadal, pel que sembla. I és la de Nadal és la que tothom vol comprar. Jo, si te soc sincera, és que els premis ni me'ls sent ni els miro. Jo tinc la sort que en la companya Núria Marco té una mica la mateixa filosofia que jo, de com menys gastes en millor. Llavors, el pacte que tenim és que mos partim tots els números. Llavors, ne comprem, però bueno, ja no te fa tant de mal, perquè no et gastes tants diners. En tot cas, el que ara comentàvem, Joan Pere Gómez diu al principi de la tertúlia, que el temps cada vegada vola, passa més de pressa, i si damunt hi ha coses com era aquesta, que ja tenim la loteria de Nadal i que d'aquí 4 dies, vulgues o no vulgues, penjarem les llums al carrer, sí. Doncs encara et passarà el temps més de pressa. En tot cas, hem arribat al final de la tertúlia. Iris Castell, Joan Pere Gómez, els dos, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies. I a tots vostès, recordar-los que ara els deixem en este capítol, en este programa que fem, de recordar temps passats a través de la Filmoteca de Canal Terres de l'Ebre. Al capítol d'avui de la Calaixera recordarem l'homenatge que es feia als soldats morts i desapareguts al Memorial de les Campusines arran de la incorporació de nous noms. També de quan Tortosa dedicava un parc a la memòria del president Companys. Quan el Massís del Port estrenava el nou mirador del cim de Montcaro. Les estrelles Michelin distinguien el restaurant Les Moles d'Ulldecona per primera vegada. I quan un equip de futbol japonès feia una estada a Tortosa. A més, repassarem alguns dels programes que Canal Terres de l'Ebre va fer durant el seu primer any de vida per a la xarxa, amb els quals va exportar al conjunt del país part de l'activitat social del nostre territori. Tornarem a degustar la primera ruta de tapes que es va fer a Tarragona per promocionar els vins de la Terra Alta i gaudirem un dia més de la música dels Quicos, en este cas amb el videoclip de No tinc diners, que vam rodar el 2017 a diversos punts de Roquetes i de l'Ampolla. Serà després d'este programa, després de la publicitat, nosaltres tornarem demà a la mateixa hora.